el gust de presentar-vos al nostre cap de llista. És mestre i actualment fa classes a una escola de primària a Alacant. Ha estat un any i mig com a regidor i portaveu del grup municipal. El conec de tota la vida. És el meu germà. És una persona honesta i molt responsable. Jo quan miro fotos de quan érem xicotets sempre estem junts i sempre m'està agafant, perquè els meus pares, quan li deien que m'havia de cuidar, ell m'agafava de la mà i no em deixava anar. I estic segura que això és el que farà amb el projecte Compromís i amb Santa Pola. Alejandro Escalada. Bé, moltes gràcies, sister. Bé, abans de tot, voldria agrair i demanar fort aplaudiment per a totes les persones que estem fent Compromís. Per favor, un aplaudiment molt gran. I també m'agradaria demanar-vos un aplaudiment més fort i més intens per una persona que de ben segur estaria disfrutant avui com estem disfrutant totes i tots. A María Jesús, per favor. Bé, després d'haver sentit a Elena, a Xavi, a Paquito, a Anna, a mi el que em toca és continuar parlant de les propostes que volem portar al poble. I la manera que ho faré, m'agradaria també fer això, seguir l'exemple del nostre diputat de les Corts, Joan Baldoví, i fer un abecedari de propostes. En la A m'agradaría hablar de la auditoría. Esto es lo primero que queremos hacer cuando lleguemos al ayuntamiento. Auditarlo por completo, poner encima de la mesa y para que toda la gente pueda verlos el máximo de datos para hacer una auditoría ciudadana, pero no solamente de la deuda, no solamente de las cuentas, también de la gestión que se ha llevado hasta estos momentos. Nos parece importantísimo que todas las personas sepan qué se ha hecho hasta el día de hoy en el ayuntamiento. Con la B, m'agradaria parlar de la brossa. En aquests moments, el servei de replegada de brossa del municipi està blindat. L'equip de govern ha ampliat la contrata un any més fins al 2017 amb l'excusa de col·locar aquests nous contenidors que estem veient en els carrers. Uns contenidors que estan molt bé, però que nosaltres consideràvem que ja tenia que haver fet l'empresa aquesta feina. Eren, com si diguérem, una obligació que tenia en el contracte. Bé, aquesta empresa guanya diners en aquest servei, se'ls estem pagant. Guanya diners i, a més, facturen IVA i els beneficis, lògicament. Pensem que hem de recuperar-lo, almenys estudiar la recuperació d'aquest servei, per a que siga més productiu per al poble, més barat. Si el recuperàrem no tindrien que facturar IVA ni obtindre cap benefici perquè seria un servei municipal. Pensem que això seria lo lògic. En la C, la cultura. A les propostes que abans ha dit Elena, que li agradarien quan torni dels Estats Units tindre a Santa Pola per desenvolupar el seu oci. També ens agradaria dir incloure la posada en valor de la cultura valenciana i el foment dels espais públics per al desenvolupament d'activitats artístiques, musicals i culturals, o la programació de festivals d'hivern variats de música i teatre que col·loquen a Santa Pola dins d'un circuit artístic alternatiu on ja hi són altres municipis i que tants bons resultats donen. En la D, dependència i dignitat.
En aquests moments, les associacions del poble que tenen a veure amb la dependència i la discapacitat es troben sense recursos d'infraestructures, sense recursos necessaris per a poder desenvolupar la seva feina diària i els seus objectius. Per exemple, tenim la Creu Roja en unes instal·lacions precàries. L'associació d'Alzheimer, que està ocupant la sala gran de la Sínia, però que tot i això no té les condicions necessàries per desenvolupar les seues tasques. Adipsa, que està pagant de la seva butxaca el lloguer del local que utilitzen. O l'associació d'Icàncer, per exemple, que es troba en un despatxet del centre cívic. El que nosaltres plantegem des de Compromís és que tan prompte com es puga es puguin habilitar nous espais per a que aquestes associacions desenvolupen les seues activitats en el màxim de dignitat. En l'AE m'agradaria parlar de la meua benvolguda escola, l'escola pública, que és un altre dels pilars bàsics que s'han maltractat sistemàticament, a tots els nivells. En Santa Pola tenim diferents exemples. Tenim el Gran Alacant, en unes necessitats evidents, d'un nou col·le, i d'ací no res, un institut, que seran públics, perquè s'han de ser, o al poble, aquí mateix tenim l'exemple de l'Hispanitat, no? Que es va enfonsar i tenim l'obligació, com a mínim moral, de tornar-lo a levantar. És complicat, perquè tot això depèn de la voluntat i les prioritats d'un govern de la Generalitat. Per això el canvi també s'ha de donar en altres institucions. I a més, el que volem fer és donar-li un pes específic. El pes específic ha de tindre el Consell Escolar Municipal. És la veu de la comunitat educativa del poble i està relegada a un paper que no es mereix. En la EFA m'agradaria parlar del favoritisme. No permetrem cap intromissió de la política en els assumptes de contractació social, ni de contractacions en plans d'ocupació, ni ajudes socials, ni beques. No volem que ningú ens puga dir que hem afavorit a cap persona. Això ha d'estar totalment legislat i ben regulat, sense que estiga la política de pel mig, les persones polítiques de pel mig. I també m'agradaria parlar de les finances, dels pressupostos, dels diners de totes i tots. Lo que proponemos es reducir todo gasto superfluo al mínimo, entre otros los de los cargos de confianza o las dedicaciones exclusivas de los y las concejales. De esta manera se podría convertir en inversión una cantidad de dinero que nosotros estimamos en casi medio millón de euros por legislatura. Medio millón de euros dan para muchas inversiones necesarias para este pueblo. Y además, también queremos regular otros aspectos internos, como puedan ser la relación de puestos de trabajo, la RPT de los trabajadores del ayuntamiento o los contratos externos que se pueden realizar por parte de la gente de la casa, del funcionariado de la casa. También son muchísimos, miles, cientos de miles de euros los que se van en ese tipo de contrataciones que nosotros intentaremos regular en cuanto estemos gobernando. En la G m'agradaria parlar de la garantia de govern. Hem treballat més que ningú. Si heu vist l'últim periòdic local, l'últim periòdico de Santa Pola, hem presentat unes gràfiques on es veu el treball que hem fet. Impressionant. Ens hem cregut que governàvem i per això hem fet tota aquesta feina. I com que ja sabem el que és governar, perquè ens ho creguem, sabem el que s'enfrontarem en el moment en el que entrem. I sobretot, hem fet tot això perquè hem sigut capaços de sentir el que la gent ens diu, el que la gent ens demana.
I aquesta ha estat la nostra manera i la nostra forma de fer política. Som tenaços. Som tenaços, aquesta és la nostra feina. Som garantia de govern. Per què? Som garantia de govern perquè som honestos. Tenim la honestidad. La honestidad, por definición, constituye una cualidad humana que consiste en comportarse y expresarse con sinceridad y coherencia, respetando los valores de la justicia y la verdad. Si a esta definición se le tuviera que poner una imagen, sería esta carita sonriente es la imagen de la honestidad. Y es la imagen que nosotros representamos. En la I m'agradaria parlar d'igualtat. La igualtat entre homes i dones. La igualtat entre persones. Substituirem l'actual regidoria de la dona, encara es diu així, regidoria de la dona, per la d'igualtat i drets de la ciutadania, amb personal qualificat i un pressupost adequat i suficient. Hem d'incidir en aquest aspecte perquè encara tenim la lacra de la violència de gènere, la violència machista, o també hem d'insistir perquè hem de treballar pels drets de les persones que vulguin decidir quina és la seva condició. En la Jota m'agradarà parlar dels joves. Els joves que, com ja ha dit Elena fa un ratet, ja ha parlat de l'èxode juvenil, no? De les penoses condicions que es troba la joventut i les persones tampoc tan joves, La penositat és per a tots, igual, en aquests moments. Però els joves, un poquet més. És per això que la joventut s'ha d'unir. La joventut ha de fer pinya. Ha de defendre els seus drets i els seus interessos, perquè ningú ho farà per ells, Per això, des de Compromís, plantegem promoure la participació i l'associacionisme juvenil per a un model cultural alternatiu basat en l'humanisme, la cooperació i la solidaritat. Organitzar convocatòries de promoció cultural artística a escala local, comarcal, ara que està aquí la gent d'Elx, comarcal també, provincial i autonòmica. I garantir també els mecanismes de participació dels joves en les institucions públiques. Volem que tinguin veu dintre de l'Ajuntament també. En la K m'agradaria parlar de quilòmetres. Dels quilòmetres d'infraestructures que falten a Santa Pola. Es falten els nous accessos al poble, des de la Nacional 332. Porten aprovats ja des de 2008, crec que és, i són moltes les promeses que hem sentit de que ja començaran, palmaetes, fotos, els amics de turno, però aquí no ha passat res. Si estem governant, insistirem. Si hem d'escriure una carta diària, no?, com es feia en la pel·li esta de cadena perpètua, per tal d'aconseguir els nostres objectius, escriurem una carta diària al Ministeri de Foment. I si hem d'anar a Madrid a demanar-ho, anirem totes les voltes que falla falta, però no pararem fins que comencen aquestes obres perquè són importantíssimes per al poble. També ens falten els nous accessos del Gran Alacant, el pont del Gran Alacant, que ho han venut com una gran obra, que està licitada, que està adjudicada, però que una empresa amiga no s'ha sentit ben acollida i ha denunciat aquest procés, així que de moment el tenim paralitzat. Intentarem recuperar-ho quan més abans millor. També ens falten quilòmetres de carrils bici, com ha dit abans Anna. Volem connectar tota la costa i, a part, dissenyar també carrils interurbans perquè la mobilitat sigui més fluida. Camins escolars segurs. Volem que els nostres xiquets i xiquetes puguen anar al col·le sense obstacles ni perills. I també, això és una floreta que es poden tirar també un poquet al damunt, tots els quilòmetres que hem fet per la dignitat de les persones. Caminant des de Santa Pola fins a Madrid, demanant treball, sostre i pa per
per a totes i cada un de nosaltres. Ara m'agradaria parlar un poquet de la llengua. Anna ja ha dit que volem dignificar el valencià. Aquí l'està dignificant una persona que la família és de Cuenca, tota la família. A l'Ajuntament ho està defendent un altre regidor madrileny. Som els que estem defendent la llengua. Però no és capritxo, no és un capritxo que tinguem. Hi ha un reglament d'ús del valencià que no s'està complint. I això és el que volem fer, que s'acomplisca aquest reglament d'ús. De no haver estat per compromís, el valencià en aquests moments estaria fora de les institucions. Això ha de quedar ben clar també. En la EMA m'agradaria parlar del maltractament animal. Tenim una especial sensibilitat en aquest tema. Hem lluitat durant molt de temps contra el maltractament animal, fins que aconseguirem que a l'Ajuntament s'aprovara una moció declarant Santa Pola municipi lliure de maltractament animal. Això ho ha aconseguit Compromís també. Vetllarem perquè això sigui així i s'acomplisca. A més, volem impulsar campanyes per a que des de l'Ajuntament es porti a terme també l'esterilització controlada de les colònies de gats que tenim per tota Santa Pola, que són moltes, i d'aquesta manera poden estar controlades, i també per a que les associacions locals que es dediquen a la protecció i al cuidar dels animals tinguen una eina institucional a l'abast. I també volem tindre la primera platja de gossos al municipi, que també tenem paralitzada de moment i que Compromís està treballant dur en les associacions, treballant dur des de l'Ajuntament, però que de moment siguen tenint paralitzat des de dintre. En la ENA m'agradaria parlar de les notícies. Notícies. Totes les setmanes, durant almenys aquestes 2 últimes legislatures, 8 anys, l'assenyala Fede, 2 legislatures completes, hem enviat notes de premsa a tots els mitjans perquè la nostra veu es sentira, perquè tenien coses que dir, perquè hem treballat dur i volíem que la gent sapiguera què estàvem fent. No ho aconseguit sempre, però ha hagut moments que les redaccions dels diferents mitjans de comunicació han tingut damunt de la taula fins a 7, 8, 10 notes de premsa sense publicar perquè no els interessava molt saber el que Compromís estava fent i volia explicar a la gent. I segurament la gent hauria estat molt interessada de saber què volien dir-li, però no ha estat possible. Em permetrà una xicoteta llicència, vaig enjuntar la N en la Y, que faré una ñ, per parlar de la campanya. Hem tingut problemes durant aquesta campanya. La Junta Electoral, que és la que distribueix els espais publicitaris, ens ha dit que som un partit nou, que aquests últims 8 anys érem altres persones i que ens hem presentat en altres cicles i no ens han deixat tindre tots els espais de comunicació que ens hagueren agradat. Ha estat un mal menor. Ens hem fet visibles de totes maneres. Gràcies, sobretot, a persones com les que avui estan aquí. Persones que han obert les seues cases a Compromís, que han cedit les seues balconades, les seues finestres, les seues tanques. M'agradaria, jo personalment, aplaudir a tota aquesta gent que ha volgut implicar-se en Compromís perquè ha sigut molt, molt valenta. Perquè no tingui el camió així de la petita del trener. Bé, jo m'estendré un poquet més, no molt més, però un poquet més sí. En la O m'agradaria parlar d'ocupació. El que tenim pensat aquí, Compromís, és un pla integral contra l'atur i l'ocupació, i crear ocupació. Però això s'ha de fer creant les condicions òptimes al poble per afavorir aquesta contractació. Si hem d'esperar a que vinguen des de fora, plans d'empleo
venen en, com se diu, cuentagotes i molt mal repartits. Entre d'altres propostes, que també ha esmentat abans Helena, el que tenim pensat és un desenvolupament d'un turisme més sostenible i el foment i la implantació d'indústria. Com se pot fer això? En aquests accessos que hem dit que ens faltaven. Els accessos de la Nacional 332 connectarien el polígon industrial que tenim a Santa Pola en una xarxa viària principal, el qual donaria un poquet més de vida a aquest nucli industrial que tenim a Santa Pola, que en aquest moment està un poquet de capa caiguda, podríem dir. I també ens agradaria especialment desenvolupar activitats en cooperatives relacionades amb el peix de Santa Pola, l'agricultura ecològica, el medi ambient, l'atenció a les persones en situació de dependència. Són opcions que generen ocupació i que es poden tractar a nivell municipal sense cap problema. Una altra part important de l'ocupació és la que genera el propi Ajuntament. Aquesta ocupació pensem que ha d'estar gestionada democràticament, mediante borses de treball, perquè siga més justa i equitativa i perquè no hi ha cap intromissió política, com ja hem dit abans, que no hi ha favoritismes. En la P m'agradaria parlar de participació. Ja ha dit abans Anna que ens agradaria tindre uns pressupostos participatius i que ens agradaria promoure consultes populars directes o telemàtiques per a aquestes inversions importants del poble. Governar no és tindre un xec en blanc i poder fer el que ens doni la gana. A ver, esto es una pregunta que os quiero hacer a todos los que estáis aquí. Yo imagino que si os hubieran dicho en Santa Pola queremos una estación de autobuses, pues todos hubiésemos dicho que prácticamente que sí, ¿no? Pero ¿y si os hubieran preguntado con o sin gasolinera? Sin gasolinera, podéis levantar la mano. Con gasolinera, bueno, pues parece ser que tenemos criterio, ¿no? Pero no se nos ha consultado. No se ha consultado a nadie, se ha hecho por las bravas. Estos grandes proyectos que quieren hacer ellos por las bravas. Igual que con la gasolinera podemos hablar del nuevo colegio de Gran Alacant. ¿Concertado o público? Vamos, yo hago así por lo público sin ningún problema, pero no se pregunta. Y a los únicos que se le preguntó fue al Consejo Escolar Municipal, que es esta voz de la comunidad educativa del pueblo. ¿Y qué se consiguió? Nada, es un órgano consultivo, porque votó en contra. Aún así, pues eso. Tenemos aquí a la espera un CIS, un colegio concertado en suelo público en Gran Alacant. Sabemos que no se va a hacer, así que intentaremos recuperar el terreno lo antes posible para ofertarlo como terreno público para este nuevo colegio. Pero esto no se ha hecho ahora ni se ha hecho antes. Ni se ha hecho ahora ni se ha hecho antes. Tampoco nos consultaron sobre este parking del castillo. No se consultó sobre este parking. 2,5 millones de euros de sobrecoste que ha salido de los bolsillos de nosotros, de las arcas municipales, de los bolsillos de cada uno de nosotros. 2,5 millones de euros que nos han faltado para otras inversiones necesarias y que no se han podido llevar adelante, o para habernos ahorrado esos 4 millones de euros que tuvimos que pedir para pagarle a los proveedores a los que no se les estaban pagando. ¿Vale? Pues todo eso no se nos ha consultado y todo eso es lo que nosotros decimos que sí que se tiene que consultar a la gente. Y por supuesto no solo consultar, hacer caso. Tenemos criterio y sabemos lo que queremos. Somos los que necesitamos las cosas. Bueno, en la Q m'agradaria parlar de qualitat. De qualitat en tots els serveis. En tots els serveis. Les diferents propostes que hem estat dient i xerrant giren envers a tres eixos fonamentals. La sostenibilitat ambiental, l'emergència democràtica, però sobretot, i el que més ens interessa, és l'emergència social.
Aquestes són les manques més importants que tenim a Santa Pola i, per tant, són les primeres necessitats. Els resultats d'aquesta estafa, que altres han volgut dir que és una crisi, cada vegada té noves cares i diferents escenaris. Una de les més importants és la necessitat habitacional. Cada vegada són més les famílies a l'espera d'un habitatge social o ajudes per mantenir lloguers o cobrir necessitats bàsiques energètiques o alimentàries. En aquest sentit, el que volem elaborar és un pla de xoc municipal, que centre els seus esforços en donar suport a les persones i famílies en risc d'exclusió social, per qualsevol de les causes que siguin. Donar assessorament mitjançant els serveis socials de l'Ajuntament, en coordinació amb la resta d'associacions i ONGs locals que treballen en aquest àmbit. I el que hem dit abans, tot això en total transparència, discreció y sense interferencias políticas. Con la R me gustaría hablar del respeto al patrimonio. Tenemos un patrimonio arquitectónico, histórico y cultural importantísimo y olvidado. Y también un patrimonio natural espectacular, que no está olvidado, pero sí que está un poquito abandonado. Hacen falta convenios con universidades para continuar con los estudios arqueológicos que comenzaron hace muchos años y que están totalmente... Es que la palabra es olvidados. Soy repetitivo, pero es que esta es la palabra. Queremos también un plan de protección del Cabo y de la Sierra. Solo tenemos un entorno. Si desaparece, desaparecemos con él. Lo tenemos que cuidar, tenemos que dar ejemplo, para que las generaciones que vengan detrás puedan continuar dando ese mismo ejemplo y disfrutando. En la ESA m'agradaria parlar del suport a totes les persones que ho necessiten, suport a la nostra cultura, suport als nostres esportistes i esportistes, suport a les nostres associacions, però com ja he dit abans, suport en uns barems i unes regulacions on no interferisca la part política. No poden donar a uns per llevar-li uns altres o afavorir a uns per no afavorir els de l'altre costat. En la T me gustaría hablar de turismo, que es el impulso más importante que le hace falta ahora mismo a Santa Pola para la economía local. Y la debemos gestionar de la manera más sostenible. No nos podemos quedar con la idea del sol y playa que se oferta, porque eso se oferta desde Cadaqués hasta Tarifa. Hemos hecho un recorrido por toda la oferta que pensamos que es necesaria, ¿no? La puesta en valor de todo nuestro patrimonio. Tenemos actividades deportivas consolidadas que pueden funcionar de una manera un poquito mejor, ¿no? O sea, tenemos que ser más incisivos en ese tema. No voy a entrar muy a fondo porque sería largo y extenso. En la U, urbanismo, Plan General de Urbanismo, PGU. Tenemos un PGU que no responde a las necesidades que en estos momentos tiene el pueblo. Ya nació caduco, nació sin sentido, con desarrollo de unos sectores que estrangulaban nuestro patrimonio natural. El sector salinas, en el sector de protección de las salinas, colocaron una urbanización. Sector calera, en el Molí de la Calera, en medio de la sierra, un sector de vivienda también. Sector cadena y sector ermita, querían blindar nuestro cabo con hoteles y albergues. Y también otros sectores que sin haber llegado a desarrollarse también están estrangulando, pero están estrangulando los bolsillos de muchas personas, porque se están empezando a pagar contribuciones, recibos de IBI, como si fuese suelo urbano, en terrenos donde solamente hay tierra, terreno agrícola, que no se está utilizando, como el sector Sendres. Aquí hay algunas personas que ya lo han experimentado en sus recibos.
Bien, nuestra propuesta es adaptar este plan general a las necesidades reales de Santa Pola, con una planificación sostenible del territorio. Para esto le daremos también prioridad a la promoción de viviendas sociales. Ya hemos dicho que hace falta vivienda en Santa Pola, pero no vivienda de segunda residencia, hace falta vivienda para la gente que lo necesita. Vivienda de segunda residencia hay un stock bastante amplio y hay planes y hay sectores que todavía se están desarrollando. Y por supuesto todo esto construido y sin estrangular a nuestros sectores medioambientales más sensibles, como Sierra Cabo y Las Salinas. Bé, m'agradaria parlar de la valentia. Hem de ser valents. No podem donar en aquest moment un pas enrere. Estem a punt d'aconseguir algo molt gran, molt important. Ja ho veureu, ja ho veureu. Laics, m'agradaria parlar de l'experiència. L'experiència en Compromís per Santa Pola té un nom. Té un nom. És el nom d'una persona que ens va obrir les portes a totes i tots per arribar on estem ara. Aquest nom és Federico Zaragoza Alberín. Por favor, venga, levántate. Eso no quiere decir que el resto no tengamos experiencia, porque a lo tonto, el que menos lleva aquí bastante tiempo, ¿no? No somos esos yogurines. Yo creo que empecé en 2003, aquí hay gente que empezó hasta incluso antes. Yogurines no somos, tenemos experiencia, y mucha, y buena. I ja per concluir, ahir vam estar, ens van ajuntar aquí totes les persones que anaven a intervindre i no trobàvem una paraula per l'última lletra de l'abecedari, la seta. I dèiem, hosti, la seta, què podem dir en la seta? I el Xavi va dir, m'ha eixit per aquí una paraula cènit, podria ser molt poètic. I la veritat és que sí, no? És una paraula molt poètica, no? El cènit, que és, com si diguérem, el punt més alt de la celestia, no? És veritat. I podem fer un paral·lelisme molt bonic, no? Que és aquesta nostra situació, que és el que volem, no? Estar allà dalt. Pujar. Però no estar dalt i mirar des de dalt des de baix. Pujar dalt per dir que hem recuperat les institucions per a totes i tots. Per això volem estar aquí. Bé, i ja per concluir, és des d'aquesta política, des de la política local, des de on hem de començar a construir un nou model de societat més just, més sostenible i més igualitari. I és Compromís el vehicle d'aquest canvi. Volem, i no ens cansem de repetir-ho, governar amb el poble, treballar amb les persones, colze a colze. L'alternativa sou vosaltres. L'alternativa està al carrer. I nosaltres només que som el vehicle per a que aquesta alternativa entre a les institucions. Sigueu valents, sigueu valentes. El proper dia 24, quan arribeu a la mesa, a la taula on posen les paperetes, la primera que n'hi ha és la nostra, la de Compromís, la que té la careta en el somriure. L'agafeu, la plegueu, la poseu dins d'un sobre i feu un exercici de democràcia molt bonic, que és ficar-lo dintre una urna. I veureu quin goig vos entra de fer aquest exercici. Ja ho veureu, ja ho veureu. Doncs això, us demane el vot per a Compromís per Santa Pola. Volem ser la vostra veu a l'Ajuntament. Moltes gràcies i visca Compromís!